Ara. All right. Anem a... Després de, no sé, una setmana i pico, 2 setmanes, fa que no jugo. Tornarem al Resident Evil Village, el Resident Evil 8. Village, he dit. Village. Poble. I res. Ens vam quedar que vam obtenir una clau. I la Lady Dimitrescu, la senyora vampiresa llargueruda, ens perseguia per tot l'escenari. I ens vam fotre a la sala de guardat on no pot entrar i allí ens vam quedar amagadets. I res, ara continuarem. A veure... Vale, opcions. Pantalla. Pantalla completa, ja sin bordes. Ai, sin bordes. Vale, tot el que més ho deixarem tal qual. Carguem partida i... Ara és 3 i... 3 hores i 1 minut, 3 hores i 4 minuts aquí. Aquesta serà la nostra. Vale. Como desee. També vaig mirar els que seguiu el meu gameplay a YouTube. Sabreu que l'últim dia vaig estar aquí venent coses, vaig estar pendent de si... Sabia que hi havia un logro que constava d'unir parts dels tresors. I jo vaig estar guardant, per exemple, el crani aquest, el torso, per si aca. Però no, no són aquest tipus. No són aquest tipus de tresors, així que ho puc vendre tot això tranquil·lament. Vendrem tot a sac. Bueno, el collar no sé. Vale. Tengo nueva mercancía. És nova mercancia, molt bé, home. A veure... Set bales. A veure, però espera, primer, mejora d'armes. Millorar les armes a tope. Eh? Una simple modificación como esta no debería de tardar. La pistola no sé si la vull... De moment no. A veure... Cargadors de gran capacitat... Gatillo sensible, pieza adicional para la escopeta, aumenta la cadencia de disparo. Vale. Espacio adicional, això. Yo puedo pillar. Enhorabuena, con esto ya no habrá excusa para perderse nada. Vale. Gracias por su patrocinio. Me compraré en vales de escopeta, dame. Sí. Dos. Sí, això sempre va bé. M'he quedat arruïnadíssim, però... Hasta pronto. Com? Set de... Què? Com? Això què és? Granada. La granada és aquí. Vale. Les bales aquí. El cuchillo.
Ai, que no m'hi cap. Mierda. I no puc girar? No, no entenc massa el... I no es pot rotar? Farem així... Així... Au, mira. No va anar així, anirem. Vale, a veure... Després d'aquest esperpèntic començament... El que farem és... A veure, em podia cotxar? Així... Vale, a veure, mapa. Ganzúa no. Pis de dalt. Ganzúa no. Però ja veig que l'insígnia sí. Cap aquí hem d'anar. Sí, si pugem al salón principal, pam. Ep, això és. Ja he dit Mitrescu també. Vale, doncs pugem al pis de dalt i anem cap a la dreta. Vinga. No sé si el corre fa això. No voy la a puta! Llegar a la cena. No vull, no vull. Que aquí no hi ha finestres. On estic anant? A veure, concentració. En sèrio, tio? Bueno, a veure, és que he d'anar cap allà. Ah, és igual, tu, mira. Merda, ara m'ha vist la Lady Dimitrescu. Bé, ahí està. És aquí on he d'anar? Sí, tot recte. Per aquí no entrarà, no? Joder. Anyo de plata. Vale. Encara queda algo, eh? Ah, mira. Pasta gansa... Encara queda algo... Més que ara no encaja, a veure... Vale, tant com reixa. Vale. Encara hi ha alguna cosa més, eh?
Ah, vale, potser és algo aquí. No, fa terra. No, pues... Ara? No, no, pues me marca que hi ha algo més aquí, eh? Potser simplement és el mecanisme que... Bueno. Canviarem. Sabates. Vale, armeria. Encara hi ha alguna cosa més. Me preocupava que mis hermanas te hubieran encontrado antes. La puta! ¿Cómo te sientes? Voy fotre el camp d'aquí. Mou, mou, mou. Más sabrosa es la sangre. A ver... Ai, que no tinc... que no tinc cura. Llame a Bella. A ver. A ver. Tornarem a reiniciar i ho farem tot bé, va. Ai, no, però... Merda, no, no. Ai. Bueno, ara l'he liat. Vale, a veure. Let's go! Primer de tot, vendrem les coses que ja he descobert que puc vendre tranquil·lament. Estaba pensando en cómo pasar el tiempo. Que són això, això, això... L'àngel... Bé. També... El collar, no sé... Cràneo... Vale. Opa, ha traído algo especial. Millorem això. Millorem Estas això. Manos son más hábiles de lo que parecen. De la pistola encara no. Tengo nueva mercancía. Compra... Botiguins que no en tinc. Espera, a veure. Espera, surt d'aquí. Hasta la próxima. Em podia crear de botiguins. Vale. Si solo quiere mirar, no se contenga. Ah, també en comprarem una altra. Vale, que em queda 10.000. Lo de l'espai encara no em fa falta, puc comprar sempre que vulgui. Més capacitat, més... no sé. Va, deixarem així. Gràcies per su patrocinio! I tornarem a guardar. Així no caldrà que vengui i compri si torno a reiniciar. Vale, la idea és... La idea és, ja sabem quina és la idea. Ah, no, merda, que va cap on vull anar jo. S'ha girat?
Continuo anant cap a dalt, cap on vull anar jo. Vale, aquesta l'hauríem de portar cap a una sala on hi hagi... On soc? No, a veure... Hermanas, venid a por él. Home, en pau, hòstia. Puc trencar les finestres? Sí, sí. A veure. Ara, un moment, i cap aquí, què hi ha? Merda. Joder! Dimitrescu, vinga. Si pillem això, fa més tanque. Ara aquí no podem venir. Ruido químico. Anillo de plata. A veure. Mira, puc tornar a quedar, a crear... Vale. Tinc tres curacions. A veure... Podria encajar-li algo. Vale, aquest sí que no l'he de vendre, eh? Canvi el collar, el puc vendre tranquil·lament. Vale. Aquí tenim xatarra. Ja ho tenim tot. Me preocupava que mis hermanas te hubieran encontrado antes. A ver. Ah, una bomba, puc deixar una bomba. Que estic a punt de morir, no? ¡Idiota! ¡Maldito seas! A ver... Pues muere.
puta bruja. Aquí hay algo también. Vale. Vale, vale. Baby de vida. Baby fatal de balas. Bales de escopeta. I ja ho tindríem tot. A veure... Això què és? Bueno, si està blau vol dir que ja ho tenim tot, no? Vale. Què? Doncs ja està. Vale, doncs on hem d'anar? Prova d'anar al vestuari per a veure què hi havia aquí. Vale, amb això puc baixar... Vale. Sala de degustaciones, mal rollo. Aquí había estado, vale. Uf. Es un camino, ¿eh? Venga. Que hi ha aquesta musicota. Aquí no puc. Bé, aquí cap on me porta. Sala de guerra... Joder, tio. Ep, i això era? Ja veig una insígnia, aquí puc anar ara, em sembla. Vale, va i bé, doncs. Vinga. Jo està tot en blau, per tant ja ho tinc tot. Hòstia puta, tia, no es veu res. I en principi ja m'he carregat a tothom. L'anterior cop que hi he anat. Aquí sí que em diu que encara falta alguna cosa per recollir. O potser simplement és la porta. A veure, va i ve, sí. Tot recte, allà veig una insígnia. Puta, corre! Llevo con insignia.
tanca. ¿Podeu obrir o què? Sí que podeu obrir. Una puta. Aixeca't, va. No, no, no t'aixequis. Foli, foli, foli. Ara, ja està. Hòstia, que n'hi ha més. Oh, que no tinc bales. Ah, sí que tinc bales. Joder. Que tonto. Uf. Hòstia puta, tio, però... No, no. Ai, quin pati. Vale, això té tota la pinta que és una porta, una paret que puc rebentar amb una granada d'aquestes guapes, no? Pum! Mira que bé. Vale. Se presenta que he de fotre-li un tiro aquí. Vale. Yeah. Pues obrim-ho, a veure quin bitxarraco surt d'aquí dins. Ojo celeste, vale. No es podrà ficar pas al... Vale. Vale, jo volia anar als objectes aquests... Ja. Combinar con anillo, no? Logro desbloqueado. Reparaciones. Bé. Examinar. Ah, simplement ara és muy valioso i val molta més pasta de la que valia abans. Vale. Ah, doncs ja està. Ja està, eh?